ferri de Baleària ha embarrancat el port de Sant Antoni, molt a prop de l'Espigó. Venia de Dènia amb 175 passatgers que han hagut de desembarcar amb una llanxa de Creu Roja. Segons la companyia, ningú n'ha resultat ferit. Ara els bussos estan comprovant en quin estat es troba el catamarà per decidir si el poden remolcar. Bon vespre. Avui es posava en marxa aquesta línia i així, com acabeu de veure, han encetat la temporada. Però el nom propi del dia és avui Carmen Orte. Aquesta catedràtica de la UIB i directora de l'Anuari de l'Envelliment de les Balears ha estat nomenada directora general de l'Inserso. El primer que vol fer arribar és revisar la situació de la dependència, però també reconeix, ens ho ha confirmat, just després de ser nomenada, que no serà fàcil lidiar amb un pressupost que ja li ve donat. Carmen Orte és l'únic nom balear que figura en els nomenaments que ha aprovat avui el primer Consell de Ministres de Pedro Sánchez. Novetat també pel que fa a Bartomeu Cursac. Demà reobrirà la seva discoteca a Calvià. L'Ajuntament ha aixecat l'ordre de clausura de BCM. Ara mateix hi fan feina a correcuita per poder obrir les portes en només 24 hores. I a l'Hospital de Can Misses ja han cancel·lat 120 operacions. S'han detectat greus deficiències estructurals a l'edifici. Les operacions urgents s'hauran de fer a Son Espasa, Son Llàtzer i la Policlínica de Roser. I per acabar amb les retencions de trànsit, el Consell de Mallorca es planteja repintar la via de cintura, fer quatre carrils on ara n'hi ha tres.